Doncs comencem la segona part de l'Àrtic i ho fem molt ben acompanyats en companyia de la Najat, el... Hashmi. Gairebé ho dic. Home, és que no sé com és exactament. Bona nit, el Najat. Hashmi. Bona el nit. Hashmi, perfecte. Ens acaba de publicar el seu nou llibre, que es diu Mare de llet i mel. El tenim aquí. És un llibre que d'entrada crida l'atenció, la portada, la tapa, amb aquestes mans dibuixades amb henna, i també la faixa del llibre, perquè hi diu, Najat, una novel·la feminista que reivindica el lloc i la veu de les dones. Diries que és el que millor defineix el llibre? A veure, els llibres són difícils de definir, perquè clar, tu hi poses molts temes, i llavors, clar, la faixa és, diguéssim, un resum molt, molt resumit, no? I llavors és complicat, però sí que diu una de les coses que apareixen en el llibre, o una de les intencions meves com a escriptora a l'hora d'abordar els personatges d'aquesta novel·la. I és la necessitat de plasmar les vides d'unes dones, sobretot d'una d'elles, però bé, surt, és una novel·la que està plena de dones, que normalment no són representades culturalment. No? Ara en parlem del llibre, però si et sembla anem a veure un perfil de la teva trajectòria literària, Najat. Va, molt bé. La Najat El-Hajmi és una vigatana d'adopció que ha fet de la seva doble identitat com a dona i com a nova catalana el motor de la seva literatura. Escriptora precoç i llicenciada en filologia àrab, va treballar com a cuinera, monitora d'esports o mediadora cultural abans de reivindicar en el seu primer llibre que ella també era catalana. Des de llavors, ens ha parlat dels contrastos culturals a l'últim patriarca, de l'alliberament sexual de la dona a la caçadora de cossos o de les diferències generacionals a la filla estrangera. I ara tanca el cercle parlant-nos d'una mare de llet i mel. I nosaltres avui la rebem a l'Àrtic, on podem ser molt dolços, però mai ensucrats. Najat, crec que ara estàs visquent aquí a Barcelona. Sí, fa un temps, fa uns quants anys. Què trobes a faltar d'Osona? Trobo a faltar, doncs, potser aquella facilitat d'anar pel carrer i trobar-te gent que coneixes i estar-te hores a peu dret parlant amb algú amb qui... Saps? Aquesta familiaritat del dia a dia, que al final a Barcelona una mica també ho tens, perquè visc a Gràcia, llavors és una mica... Però res en comparació amb Vic. No? Dèiem que abans de guanyar-te la vida com a escriptora havies treballat de moltíssimes coses, una d'elles de cuinera. Sí. A on? Sí. Vaig treballar de cuinera al Seminari de Vic. Al Seminari de Vic, de debò? Sí. Sí, el Seminari de Vic és un edifici que havia tingut molts alumnes de tota la comarca, perquè era, durant molts anys era un lloc on anaven a estudiar els alumnes de secundària, però a poc va quedar sense aquests alumnes i es va reinventar en forma de residència d'estudiants, una part, i una altra part com una mena d'alberg. I llavors jo vaig treballar allà una temporada, preparant cuinant a vegades per molta gent. Els hi cuinàs cuina rifenya? Que va. En saps de cuinar plats típics del Rif? T'han ensenyat la teva mare, m'imagino que sí. Sí, sí, la meva mare, la seva, diguéssim, preocupació a la vida era que jo aprengués a ser una bona mestressa de casa. De fet, a la presentació del llibre va ser ella, no?, que va cuinar, pot ser, la teva mare? No, perquè, clar, està una mica lluny, però sí que vam servir algunes de les menges típiques que fem pels esmorzars. La mare de llet i mel, la gastronomia sí que hi és molt, molt present com a exemple de tradició. I és molt present perquè forma part és un dels elements importants que estableixen el vincle afectiu entre les mares i les filles, i les mares i els fills també, no? O sigui, és un element que és, jo crec que el menjar, la gastronomia, té un poder simbòlic impressionant, perquè de vegades sents una olor d'un plat que havies menjat durant la teva infantesa i de cop i volta se't desperta un univers increïble. De fet, jo, per escriure la novel·la, vaig haver de cuinar molt. Sí? Perquè quin és el plat típic del Rif? N'hi ha algun... La base de la cuina és l'estofat, que em pots dir tagín, si vols. Ah, d'acord. És conegut com a tagín, però en realitat un tagín és un estofat amb espècies i coriandre en comptes de julivert. Vull dir que no...
I llavors és la base de la cuina, que es fa amb bueno, que es pot fer amb patata i verdura sola, però també amb carn, amb pollastre, amb peix, vull dir, es pot fer amb totes les variables. Dèiem el perfil, no?, que has parlat de la figura paterna a l'últim patriarca, de la filla a la filla estrangera i ara de la mare. Sents que aquesta és una novel·la amb la que tanques un cercle? Sí, no ho havia previst així, si no ho tenia pensat quan vaig escriure l'últim patriarca, ni molt menys, però sembla que es tanca una etapa, que no sé exactament què vol dir això, eh? Vull dir, no sé què vol dir, no sé si vol dir que després aniré per altres bandes, però jo personalment tinc la sensació com d'haver fet com net, no? O sigui, després d'escriure aquesta sí. Em vaig quedar molt, molt en pau. Clar, expliquem una mica l'argument. He parlat d'una dona que és la Fàtima, que va haver d'emigrar del Rif a Espanya amb la seva filla. Clar, és d'alguna manera, podríem dir, la història de la teva mare. Jo no sé si aquesta proximitat ha fet que et sigui més fàcil o més difícil trobar la veu de la Fàtima, de la protagonista. La temàtica, diguéssim, que sí que és propera, en el sentit de que és un material que jo he tingut a l'abast durant sí. molt de temps, perquè no és només la meva mare, són les amigues de la sí. meva mare a Vic, totes les seves històries quan es reunien i feien com fa la Fàtima a la novel·la, no? I és com, prenien el te i s'explicaven les seves sí, històries. Sí, perquè tu dius precisament a la dedicatòria del llibre, dius que és qui et va ensenyar a escriure sense saber llegir ella. Sí. Sí, és que jo al final, escrivint al llarg dels anys, he acabat entenent que sóc. O sigui, escrivint he acabat entenent que en mi conflueixen com dues arrels molt, molt diferents, però conflueixen d'una manera que jo mateixa no sé exactament on t'acaba una cosa i on comença l'altra. I una és l'arrel de la literatura catalana i de la tradició, diguéssim, d'aquí, la tradició literària d'aquí, i l'altra és la tradició oral de les dones de la meva família. En quin context t'explicaven aquestes històries, aquests contes? Pensa que estem parlant d'un context rural. Però... Clar, perquè tu vas venir aquí a Vic amb 8 anys. Jo vaig venir 8 anys. O sigui, jo fins als 8 anys és aquest el món que vaig viure. Un context rural en què, a més, un context rural sense electricitat, sí, sense aigua sí, corrent, vull dir, sí. que jo li explico a la meva filla com de petita anava a buscar l'aigua a la font i em diu, explica'm aquella història, com si fos una cosa molt... Dic, no, si és veritat, no és cap història. Llavors, era un entorn en què les dones contínuament estaven realitzant tasques molt, bueno, molt rutinàries del dia a dia, rentar la roba, cuinar, que també volia dir moltes estones de fer coses que ara no fem mai, no? Vull dir, netejar les llenties, allò, treure els pèsols, saps? Sí. Vull dir, tot de feines com molt rutinàries que elles acompanyaven sempre amb aquests relats. Relats de coses que havien passat, que els havien passat amb elles, que havien sí. passat algú altre, relats amb elles quan eren més petites, però també històries que havien sentit que els havia arribat per una altra via, vull dir... Seria bé recuperar tots aquests contes, no?, i publicar-los. Sí, després hi havia un altre gènere, diguéssim, dintre d'aquesta literatura oral, que eren els contes per nens, no?, que aquests només ens els explicaven a la nit. Perquè hi havia la superstició que de dia no es podien... Ah, carai! No, perquè si els expliques de dia et naixeran els fills calbs. De debò? Sí. Jo crec que era una estratègia perquè no emprenyéssim a les mares clar. Durant el dia, que ja prou de feina tenien. Però a la nit, quan ens els explicaven, era una cosa increïble, perquè era a l'habitació tots junts, dormíem tots junts, al costat dels altres, i a més a les fosques, completament a les fosques. Tot i que expliquen moltes històries, aquestes dones també callen moltes altres coses, sobretot les que viuen amb portes endins a la família. Sí, de fet, la novel·la comença amb la Fàtima dient us explicaré el que m'ha passat, germanes, us explicaré les meves peripècies, però tanqueu la porta, perquè això que explicaré no pot sortir d'aquí. Evidentment, està la novel·la, surt molt d'aquest àmbit, no? Però és una mica trencar també aquest mur, no?, de moltes coses que no podien sortir de portes enfora, no?, que és una mica un dels elements que fa sí. que encara sigui més difícil de confrontar-te amb tota una sèrie d'injustícies que elles viuen com a dones. I encara no? Es manté avui en dia la comunitat de la regió del Rif
Aquest silenci del que parles? Bueno, jo crec que es va trencant cada cop més, perquè, a més, clar, les comunicacions, per exemple, són increïbles, no? I llavors, ja, no sé, les dones s'assabenten de moltes més coses que quan jo era petita, no? Però, bueno, per denunciar les injustícies encara hi ha molt. Aquesta, la llei del silenci és molt difícil de trencar i molt difícil d'enfrontar-t'hi, no? I sobretot quan, bueno, ho estem veient nosaltres aquí, no?, amb altres temes, però quan hi ha qüestions d'assetjament, qüestions de maltractament o així, és el, diguéssim que l'element afegit que fa encara més difícil sortir d'aquesta realitat és el no diguis, no? O sigui, sí. Que et maltracten, però després, a més, et diuen que sobretot no parlis. I a més, són dones que se senten culpables. Se senten culpables perquè jo crec que la cultura patriarcal, en qualsevol lloc, s'encarrega molt bé de posar aquesta culpa en el cos de les dones, no? Per això, per mi, la novel·la ha estat interessant, perquè a diferència de l'últim patriarca, no hi ha una figura masculina que sigui, diguéssim, el qui regeix la vida de tota la família, i en canvi aquesta estructura patriarcal continua vigent, no? I és perquè no és només, no es tracta només de que hi hagi un home que imposi la seva llei, sinó que és una llei que es transmet a través de l'educació i la cultura, no? I es transmet en coses molt quotidianes, molt bàsiques, en el llenguatge, no? O sigui, la llengua també acaba sent un instrument com per acotar una mica el terreny al qual t'has d'inscriure com a dona, en el qual t'has de quedar com a dona, no? De fet, hi ha un moment en què la mateixa Fatima, per exemple, a la seva filla, perquè no es mogui d'un lloc, li dibuixa un cercle al voltant, sí, i li diu: no surtis d'aquí fins que jo vingui, no? O fins que jo t'ho digui, no? I és una mica aquesta imatge, no? O sigui, és tota una sèrie de normes que tenim tan interioritzades perquè ens les han transmès, i llavors, bueno, és aquesta, també aquesta por de trencar, bueno, l'establert, no? Que és com... És, a vegades és més difícil quan no hi ha una figura que puguis identificar contra qui anar, que no pas quan és tot aquest teixit. La teva mare va trencar amb l'establert, va ser molt valenta i a més va ser pionera, perquè del RIF emigraren els homes, però les dones no. Sí, el que passa és que després els homes van començar a portar-se les famílies en un moment en què elles, les dones, van ser les que van motivar el canvi. Perquè la zona del RIF, la migració, és un fenomen que fa molts anys que dura, no és d'ara. O sigui, de fet, l'última onada és la que ha marxat d'allà per venir aquí. Però abans havien marxat els homes per anar a altres països d'Europa. Sí. Abans d'això s'emigrava a Argèlia, fins que es va tancar la frontera. I llavors és un fenomen que és com, bueno, molt, molt habitual allà, no? El meu avi, per exemple, es va passar 32 anys a Alemanya. I ell no es va portar mai la família fins al final. I després va tornar? Sí, sí, va tornar perquè ell no es va portar la família. O sigui, es va portar la meva àvia quan ja els fills eren grans, perquè hi havia la idea de que no s'havia de portar els fills, perquè si no hi hauria moltes complicacions. Clar. Suposo que també hi havia la idea aquesta falsa de que és una cosa una mica temporal, no? Però és molt curiós observar això, que a partir d'un cert moment les dones comencen a exigir també marxar amb els marits, perquè, clar, les deixaven allà en una situació que... Bueno, que no eren del lloc, no? Sí, perquè el marit estava fora, des de petites els havien dit: no, no, el teu lloc al món és el del teu marit, no? No és el de... És la teva cambra pròpia és la del marit, no és la de la teva família d'origen, no? I això jo crec que generava com molt de malestar. Jo de petita observava aquest malestar, no? Dones que estaven... me'n recordo, no?, no sé, d'una casa veïna, una dona pendent contínuament de les cartes que li enviava el marit des d'aquí, sí, a més cartes escrites en àrab que ella no podia entendre, anant a buscar una altra dona que coneixia perquè li llegís aquella carta, i bueno, amb una frisança i un... perquè realment és com quedar-te molt penjada, no? Aquest... Que tu parles de que són dones estrangeres. Sí, jo ha sigut una cosa que he anat comprenent amb l'escriptura de la novel·la. De vegades hi ha coses que les has viscut i en canvi no te'n dones compte del que representa, no? I amb aquesta qüestió jo va ser a través de, bueno, del,
no sé, d'intentar plasmar la infantesa i la joventut de la protagonista, la Fatima, que vaig topar amb aquest fet, no? Que elles quan són... Bueno, nosaltres, no? Perquè quan som petites ens diuen no, vosaltres, casa vostra no és la casa del pare, és la casa del marit. Yeah. I llavors, clar, diguéssim que jugar-t'ho tot molt a una sola moneda, no? Una sola carta, perquè pot ser que diguéssim, que aterris a casa del marit i tot vagi bé, però no. També pot ser que no, perquè a més no és que hagis d'encaixar i entendre't amb el marit només, que t'has d'entendre... Amb els germans. Amb els germans del marit, amb les seves dones, amb les concunyades, que no sempre és fàcil, i amb la sogra, també. Sempre, vull dir, sí que parlant d'una estructura tradicional rural, vull dir, a ciutat les coses són una mica diferents, però el sistema que regia allà era aquest, i llavors, i a més, amb un sistema patriarcal, la sogra és l'encarregada una mica de perpetuar tota aquesta llei, no?, a través de vull dir, que la que mana a casa és ella, que a vegades es diu, no?, que al Marroc hi ha un matriarcat, el Marroc és perquè, clar, hi ha aquestes dones tan poderoses a dintre de la família, i no és un matriarcat, és un patriarcat amb unes dones que són còmplices del patriarcat. Tot això, la Najat ens ho explica la Mar de Bé, al llibre Mare de Llet i Mel, ha editat per 62. Que vagi molt bé, Sant Jordi, Najat. Gràcies.